Va, que ja toca guanyar aquest 2010. Ui! Però què feu? Que ens ho dius a nosaltres? Clar. Pensava que els hi deies a ells que ens tocava guanyar. Com que venen de segona divisió... Va, tira. ¿Y aquesta olor? ¡Pedro! Mister, ya sabes cómo es la familia cuando pasas por casa. Que si no me comes bien en Barcelona. Que si mira lo que te preparó la mama. ¿Gusta, mister? Home, fa bona pinta. Deixa'm un lloc. Que vagi atacant el Tenerife. Jo ja dirigiré l'equip d'aquí uns minutets. Total, últimament em critiquen totes les decisions que prenc. Mira, millor no prendre'n cap, tu. Bona nit! En aquests moments el Barça està jugant contra el Tenerife. No els podem oferir imatges, però li hem donat al Pichi que segueixi el partit. Bona nit, Pichi. Pichi! Pichi! No t'havia vist, Xavi. Recordem que el Barça arriba a aquest partit amb moltes baixes, però Guardiola no comprarà res al mercat d'hivern. Escoltem l'opinió del nostre expert. Pichi, creus que hi ha alguna cosa interessant en aquest mercat d'hivern? Sí, per exemple, tenim el Pavambo. El Pavambo. Qui és? Un jugador de la Copa d'Àfrica? No, òbviament és un pa de moll. El Pavambo a 0,99, el tamany familiar. Molt bé, Pichi. Però jo no parlava d'aquest mercat d'hivern. Doncs jo recomanaria el vodka Smirnoff. Prou, Pichi! Això és una marca de vodka, no? No. El vodka Smirnoff és el defensa ucraïnès. El vaig entrenar quan estava al metal·lúrgic Donetsk. Jo crec que és molt millor que Chigrinsky. Ui, sí, quin mèrit. Gràcies, Pichi. Si vols, pots continuar veient el partit. Perfecte. Molt bé. La veu del soci. Ai, hòstia, com ataca el Tenerife, tu. Però jo no crec que estiguem en crisi, Guanyarem. 0-2. Apunta-ho a la porra. M'encanta fer porres. 0-2. 1-2. 1-3. 1-4. 2-4. No, 2-4 no. 0-4. Bueno, segur no. 1-1. 2-2 serà. Serà un 2-2 claríssim. Un 0-0 claríssim. A tu per la morra. A porra o a la punta. A tu on? Mira, nano, a mi tant me fot el que foti el Barça. Ja fa temps que no juguen a res, Però sempre passa igual. Ho guanyen tot un any i després es pensen que són els reis del mambo. I passa el que passa. Ara, jo s'ho faré igual, guanyin o perdin. De fet, no sé, perquè hi ha gent que s'ho prenen amb tanta passió. No ho entenc. Tanto, que l'estan deixant sol, tu! Però qui defensa, aquí? Qui defensa? Hòstia, que se m'han passat les ganes de sopar. Crisi? Tant de bo! A veure si perden d'una vegada, home! L'any passat li vaig prometre a la Moreneta que mentre no perdés un títol al Barça no em talaria ni els cabells ni la barba. I mira! Empatats 1-3. 0-0. Ui, 2-3. Pòquer. Mira com pica, no vegis com pica! A veure si perden d'una vegada, home! 0-13. No, 22-48. 53-85. 14-105. No sé... Què ha passat? Ja us ho deia jo, som els millors! Gol! Hòstia, aquestes patates al mojo picón reanimen un mort. Nic, me gemava. Coi, que ràpid! Anava a fer-ho. Dóna-li la patata d'aquestes al Pulli que vagi a rematar la falta. Ja veuràs, són la bomba. Va, molto ben. Ara volvo. Nic. Gol! Ya está. Hòstia, però sí. Sí, iba tan rápido que he tenido que dar la vuelta al mundo para no tener que frenar y girar porque perdo mucho tiempo. Li doy una altra patata a Misi. Millor dóna-li dues. A veure si fa un hat-trick. Nic. Continuem des del hat-trick. Pichi, com va el partit en aquests moments? Pichi! Vaja, ara s'ha dormit. Bé, millor així. Almenys si dorm, no molesta. Dèiem que... Dèiem que el Barça està... El Barça juga al Tenerife. Allà... Sí, molt bé, sí! Gol! Sí, senyor! Muito bien, esa es Zamba. Que no lo celebro, hombre. No cal que el celebris, Pedro. Jo et comprenc. La teva terra, la teva família... Pero qué coño de terra ni familia, que no lo he marcado yo, lo ha matado el defensa. Casi lo tenía.
0-5, 0-5, 0-5, el que havia dit jo, 0-5. No, això no ho havia dit jo. No, doncs apunta. Sevilla-Barça, 0-2. Em veus una ronda? Ja us ho he dit jo que guanyaríem, No ho he dubtat mai. Què us havia dit jo? Que érem el millor equip del món, I els del Madrid tinc un missatge. Que la tu, que la siguen Un moment. 0-2. 3-1. No, 1-3. 2-1. 4-2. 0-2. No, sí. 0-3. 0-2. 0-3. 1-3. 1-4. 1-5. 1-6. 1-2-3. Campeones! Vinga, xampany! Una cosa realista és un 50.000-2. Per què? Jo vull que perdin d'una vegada! I que tingui la Copa Catalunya! La patata! Campeones! Bé, em comuniquen que s'ha acabat el partit del Barça. S'ha acabat el partit del Barça. Gràcies, Pichi. De seguida els hi donem el resultat. No se'n vagin. Serà després de la publicitat. Han quedat 0-5 amb un hat-trick de Messi com vaig marcar jo a Göteborg. Pichi, no volia donar el resultat, per crear expectativa. Ho entens? Clar, no. Pichi! Que segueixi. Göteborg. És allà on vaig marcar 3 gols. Göteborg. És allà on hi tinc bon record. Göteborg.